Som súbdits amics d'un regne on hi passen coses com aquesta, mireu. La Fundació Francisco Franco organitza una missa a Figueres amb motiu dels 40 anys de la mort del dictador. Està bé, vivim en un regne que és un regne perquè Franco va decidir que fos un regne i és normal que el rei del regne, que no seria rei sense que Franco hagués col·locat el seu pare com a rei, doncs ara no digui res i toleri al regne una fundació que glorifica la memòria del dictador que va empresonar i també torturar el meu avi, que és aquest d'aquí, aquí els teniu a tots dos. Són aquelles fotos que no li agrada gaire posar, però mira, te les fa, oi? Demà passat és 20 de novembre i el 20 de novembre els seguidors de Franco, que per tant són persones partidàries d'empresonar homosexuals, republicans, jueus potser també, prendre els nens a les mares solteres, partidaris de la tortura, de la pena de mort, doncs aquests es manifesten, també es manifesten altres dies, com aquest, que em sembla que això és del dia de la raza. Són persones normals i poden manifestar-se, tot i que ens repugni, però una fundació per glossar la figura de Franco, com és que el Tribunal Constitucional, els partidaris de la gran Constitució, no diuen res? Voleu veure la pàgina de la fundació? Està molt bé. Mireu, aquí teniu, veus, teniu la pàgina de la fundació i han tingut, si voleu hi fem un repasset, perquè han tingut la bona pensada d'encarregar loteria acabada, com veieu, en 36 i en 39, no és casualitat, t'ho remarquen, perquè són els anys, no sé si hi heu caigut, que va començar i acabar la guerra, la cruzada, vaja, que és com ho diuen aquí a la Fundació, no? Això no és anticonstitucional, naturalment, fastigós sí, però anticonstitucional no. També fan una campanya, ara la veureu, per derogar la llei de memòria històrica, que no pateixin, la cosa no anirà gaire lluny. Si hi ha morts enterrats a les cunetes, als marges dels camins, no passa res, ha passat temps, però sobretot va ser una cruzada. Jo vaig veure la meva àvia tota la vida, no pelant patates amb el ganivet, sinó raspant-les, perquè no se'n perdés res, no? I sempre deia, una guerra hauríeu hagut de passar, i nosaltres ho trobàvem pesat. Gent que feia un petó al pas i l'havia de llançar, gent com ella, que havia anat a la via del tren a buscar unes herbes que es diuen lletsons per bullir, però no hi havia res més. Gent que sabia el significat de gat per llebre, perquè ho sabien de veritat, no com nosaltres. Ells sí que ho sabien de veritat. Gent que havia fet la guerra, que l'havia perdut i que després havia anat al camp de concentració. I dels camps de concentració franquistes se'n sap poca cosa, Jo sé el que m'explicava el meu avi, que sempre tenia al cap els crits de la Guàrdia Mora. Ell sempre deia Aliup. No sé què deu voler dir, però diu que deien això. I també m'explicava una cosa, aquesta l'explicava sempre, la mare deia, no expliquis això als nens, i ell sempre ho explicava. Li van preguntar un dia al camp de concentració, ell era un noi, de la Quinta del Biberó, li van dir, qui vol més ranxo? I llavors ell, que tenia gana, va dir jo, i li van dir, ara tindrà ranxo, i nyaca, li van donar garrotades. El van moldre a pals, i li van dir, això és el ranxo. Però ja ho va aprendre. I va tornar a casa ple de polls i de rancúnia i d'una por també, i d'una submissió que mai més no va perdre. I les dones, no oblidem, les dones republicanes, les que van perdre la guerra, no oblidem això. El poble van ser rapades, els van tallar els cabells al zero, els hi van donar oli de bacallà, que és allò que et donen per la panxa bruta, però clar, els hi van donar perquè es caguessin, no? I les van despullar, les van posar en roba interior i les van passejar en grotescos carros, cagades i en roba interior. Tot això no s'ha d'oblidar, no? Mireu, si pagues pasta a la Fundació, tens incentius fiscals. Això està molt bé, Veus? Els benefactors de la Fundació Francisco Franco tenen incentius fiscals. Algú s'imagina que els alemanys tinguessin beneficis fiscals a Alemanya per pagar pasta a la Fundació Adolf Hitler? Perdó, diré més. Algú s'imagina a Alemanya la Fundació Adolf Hitler? Aquesta és la qüestió, amics. Us deixo amb uns anuncis.